Què tal? Salutacions, bona vesprada, benvinguts. Avui un programa especial a Set Televalència en la presència del vicepresident del govern valencià, Rubén Martínez Dalmau. Bona vesprada. Molt bona vesprada, Sílvia. Un plaer estar així amb vosaltres un dia més. Benvingut. Com va tot? Dades preocupants. Lo primer, vicepresident, dades que ha oferit la consellera de Sanitat, parlen de 114 nous positius. Sí, estem tenint una situació complexa, però que ja sabíem que podia passar. Hem de recordar que estem davant la pandèmia més dura de tota la història valenciana i hem de ser conscients. Per això jo faig una crida a la responsabilitat. La gent ha de portar la mascareta, ha de mantenir les distàncies socials, ha de fer tot el que li recomanem sempre que actue, perquè d'aquesta forma serà com evitarem brots i contagis com estos. També parlem d'un mort, són les xifres, no? Efectivament, avui feia molt de temps que no teníem una persona que ha faltat i avui efectivament hem tingut lamentablement una persona. Sí. Muchas cosas que preguntarle hoy a nuestro invitado, pero antes siempre nos gusta repasar la trayectoria profesional hoy del vicepresidente del gobierno, Rubén Martínez Dalmau. És doctor en Dret per la Universitat de València i llicenciat en Ciències Polítiques per la UNED. Des de juny de 2019 assumeix el càrrec de vicepresident segon de la Generalitat Valenciana i dirigeix les carteres d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica. Esta setmana Martínez Dalmau aconseguia un dels seus objectius. Presentava el document del Pla Hàbitat 2030 després d'un procés participatiu en el qual ha intervingut el conjunt d'agents implicats del sector. El resultat, per primera vegada la Generalitat compta ja amb un pla estratègic i un full de ruta en habitatge. Un altre dels èxits recents del vicepresident, l'aprovació per part de la Generalitat del dret llei per a l'ampliació del parc de vivenda mitjançant el dret de tanteig i retracte i per a frenar l'especulació. Esta nit li preguntarem al respecte. A més, coneixerem la seva opinió sobre la crisi sanitària i econòmica que travessem. Avui, en Àgora, rebem al vicepresident de la Generalitat, Rubén Martínez Dalmau. Comencem per la crisi sanitària. Vicepresident, com han sigut mesos complicats també com a membre del govern valencià? Com ha viscut Rubén Martínez Dalmau estos mesos? Pues l'hem viscut sense cap dubte amb molta responsabilitat. Des del principi sabíem que la gravetat de la crisi, de la pandèmia que venia, era una gravetat sense pal·liatius i no teníem cap referent en el passat. Per tant, teníem que ser un govern que es posara responsablement damunt de l'assumpte amb poques condicions d'on haver après i amb molt per a fer per davant. Recorda que no ha sigut un any fàcil, Sílvia, perquè des que vam entrar en el govern va vindre una glòria que va ser complicada per tota la costa, la Dana, en el sud de la província d'Alacant, i tot això ho hem anat traient a poc a poc. És a dir, les xifres en la Comunitat Valenciana són xifres molt millors que en altres llocs, per baix de la mitjana espanyola. El govern valencià, el govern del Botànic, ha estat responsablement liderant la gestió de la crisi, continua estant-ho, i per tant, la veritat és que ha sigut un acte de gran responsabilitat poder estar al front d'un govern que ha liderat aquesta crisi tan important. I ara, amb els rebrots a la comunitat, vicepresident, està preparada la sanitat valenciana per a una possible segona ona? Estem molt més preparats, perquè al fi i al cap hem après molt durant aquests mesos. Ara mateix el que hem fet ha sigut incorporar elements de prevenció, que abans no teníem molt clar si funcionaven o no. Ara ja sabem que, per exemple, portar la mascareta, mantenir la distància social, funciona, són mecanismes que funcionen i els nostres professionals i les nostres professionals ja coneixen molt més del virus, per tant, estem forts per a afrontar el virus, però això no ho podem fer sols. Això ho hem de fer amb la col·laboració de tota la població valenciana. I hem de ser conscients que el virus viu entre nosaltres. I som nosaltres, finalment, els que, mitjançant el nostre comportament diari i seguint les pautes que ens diuen els experts, els que podrem parar el virus i fer que això hagi sigut un malson. Responsabilitat molt important per a la població. Precisament ahir la consellera de Sanitat, Ana Barceló, oferia una roda de premsa. Estes eren les seues paraules.
Hoy sabemos que la mayoría de los contagios que provocan estos brotes tienen su origen en la agrupación de personas. Y no estoy hablando solo del ocio nocturno. Tenemos que ser conscientes que muchos de los casos se producen en ámbitos, como digo, de relaciones, de reuniones familiares y de amigos que hace tiempo que no nos encontramos y que pensamos que por el hecho de ser familia o por el hecho de ser amigos, pues no va a ocurrir nada. Y entonces bajamos nuestro nivel de precaución y de prevención y nos sentimos seguros en estos ámbitos, en estos espacios y, por tanto, eso provoca que tengamos también un mayor número de contagios. Oci nocturn en el punt de mira. Quina és la seva opinió sobre este tema, Rubén Martínez Dalmau? En primer lloc, escoltant a la consellera Ana Barceló, ho tenim clar, no? Nosaltres som mediterranis i feia molt de temps que no ens veiem, és estiu i estem acostumats a juntar-nos tots, a estar en les famílies, amb els amics, i ahí és important que tinguem la responsabilitat d'entendre que és el principal, ara mateix, el principal mecanisme d'expansió del virus. Per tant, hem de ser responsables, actuar responsablement, i això implica necessàriament que tinguem un poquet que controlar-nos i un poquet també que seguir les pautes que hem comentat, que no són difícils de seguir, però que sí que van a resguardar-nos i van a resguardar la nostra salut. I, efectivament, respecte a la qüestió de l'oci, també és un lloc on molta gent acaba ajuntant-se i on pot haver contagis, i el que està clar és que al final hem de fer el que diguen els experts, conforme hem fet sempre. El govern valencià sempre ha seguit els criteris dels experts en aquesta epidèmia i que finalment ens han dit, mireu, és millor per ací, és millor per allà, i hem seguit aquest rumb. Jo recordo perfectament, en el mes de març, estimada Sílvia, segurament te'n recordaràs també, quan vam decidir, per exemple, suspendre dos grans festes com eren la Magdalena i les Falles. I en aquell moment molta gent inclús es va resistir, va dir, mireu, això podia ser un problema. No, el temps ens ha donat la raó. Si no haguérem pres aquella decisió en aquell moment, no podem ni pensar el nivell de contagi que podíem tindre. I ho vam fer perquè el govern del Botànic d'Alacant sempre està al costat de les persones i sempre té per davant la salut de les persones com l'element que cal protegir. Avui, precisament, la vicepresidenta Mònica Oltra ha afirmat que creu una quimera mantenir l'oci nocturn de pubs i discoteques perquè és incompatible amb la seguretat. Pensa el mateix? Jo el que penso és que el govern del Botànic té que actuar sempre a una i d'acord amb els elements que diuen els experts. Per tant, en el moment en què els experts ens diguen que efectivament és millor tancar, no caldrà ni pensar-ho, per suposat que ho farem. Mentrestant, lògicament, hem de mantindre els mecanismes de prevenció al que feia referència. I també el president Ximo Puig demanava a les autoritats britàniques que s'actuen a la comunitat de la recomanació de no viatjar a Espanya. Ha sigut una decisió amb resultats i conseqüències econòmiques molt importants per a la nostra comunitat, especialment a Alacant. És que el turisme és una font de riquesa fonamental en els nostres comptes, en el nostre desenvolupament. Estem parlant del 15% del PIB, és a dir, és una part molt important dels nostres ingressos. I el turisme britànic en particular és un turisme que ve molt a les nostres costes, al que li agrada molt el nostre menjar, estar amb la nostra gent. Molts d'ells tenen inclús residència ací, en tota la costa, inclús en l'interior valencià. Per tant, lògicament, és complicat poder mantindre el fet que no vinguen turistes britànics, però és una qüestió que hem d'entendre que té repercussions finalment en la salut i en els nostres fons de finançament, lògicament. Però el missatge és que la comunitat valenciana és una destinació segura. És que ho és. De fet, molts d'ells m'ho comentaven en privat, diuen que estem millor, estem més segurs ací que en Anglaterra, perquè hi ha àmbits en Anglaterra que estan molt per damunt dels nivells de gravetat que tenim en les províncies valencianes. Per tant, per a ells no és un problema, no és un risc, però sí que és veritat que al final el govern anglès pren les decisions que pren també d'acord amb les seues xifres i amb els seus interessos, lògicament. La sanitat per davant del turisme, lògicament. Absolutament. Avui el president del govern, Pedro Sánchez, ha afirmat que el govern està compromès en la defensa dels interessos turístics d'Espanya i ha reconegut l'esforç que està fent este sector i també l'hoteler. Anem a escoltar les declaracions de Pedro Sánchez. Esta semana que hemos recibido
pues en fin, una noticia desconcertante, desajustada, como lo califiqué, por parte del Reino Unido respecto a la cuarentena en nuestro país, cuando precisamente el 64% de los rebrotes están concentrados en 2 territorios únicamente y en el resto del territorio pues prácticamente estamos en niveles de epidemia muy parecidos a los del Reino Unido. Yo sé que usted no lo ha dicho, pero me permite también su intervención en cuanto a la transformación que tenemos que hacer, reivindicar el papel que está jugando el sector turístico en nuestro país. Yo creo que el sector hostelero, el sector hotelero está haciendo un esfuerzo por adaptar a las condiciones de seguridad sanitaria, de higiene que necesitamos sus instalaciones. También el Gobierno de España ha puesto en sus manos recursos precisamente para abordarlo y me parece que es un sector que está sufriendo mucho y me gustaría trasladar la solidaridad y el compromiso del Gobierno de España en la defensa de sus intereses, que creo que es lo que quieren también todos sus señories. Parlava de la transformació del sector turístic important. I nosaltres som un referent en aquest sentit, no? El sector hosteler i hoteler valencià és molt professional, sempre hem tingut absoluta col·laboració amb ells, han assumit totes les mesures que ens hem plantejat i, per tant, és un sector que ara mateix entén que aquestes mesures són necessàries per a poder donar un servei de qualitat i, sobretot, assegurar la salut de les persones. Molt bé, pues es la actualidad de la jornada, que, por cierto, también pasa en el Congreso de los Diputados por las palabras del presidente de Vox, Santiago Abascal. Anunciaba que se va a presentar una moción de censura. Estas serán sus palabras y también les vamos a comentar la actualidad del día con nuestro invitado especial. Lo escuchamos. Este grupo parlamentario de Vox ha compartido muchas veces y ha sentido la impotencia de la sociedad española ante un gobierno ilegítimo y desaprensivo. Pero a nosotros nos quedaba la palabra en esta tribuna y gracias al apoyo de muchos españoles hemos podido decirles a ustedes lo que los españoles habrían querido también decir en esta tribuna. Incluso hemos tenido el instrumento de las movilizaciones, pero no es suficiente. No basta. La sociedad española exige y merece mucho más de todos nosotros. Y por eso les anuncio solemnemente desde esta tribuna que no nos queda más remedio que usar el instrumento de la moción de censura que presentaremos en el mes de septiembre. Señores del Partido Popular, ya les emplazamos el 6 de mayo desde esta tribuna llamando a la responsabilidad del segundo partido de España. Se lo digo con humildad y con ánimo de diálogo. Los españoles no pueden entender de estrategias y de tácticas políticas. Los españoles no pueden esperar más. Los españoles no pueden tener esperanza en el cuanto peor, mejor. Evitemos lo peor i devolvamos la voz al pueblo espanyol. Muchas gracias. Valoració al respecte, moció de censura, és el moment ara. Bueno, jo en primer lloc m'alegre molt que Vox, que diguem que no té un esperit particularment democràtic, utilitzi una eina democràtica en comptes de fer altres coses, diguem, il·legals o que podrien estar en contra dels interessos de les persones en els carrers, etc. Per tant, que diguen, bueno, anem a utilitzar una eina democràtica com és la moció de censura. Bueno, està bé, estan en el seu dret. Jo, sincerament, trobo que s'equivoquen, però és que des del principi s'han equivocat. Jo trobo que no han entès què implica una pandèmia d'esta naturalesa, no han entès què implica una oposició responsable com l'han tingut a Portugal, com l'han tingut en altres llocs, on l'oposició s'ha posat a disposició del govern, que és el que cal fer en moments tan complexos com este. Per tant, Vox sempre, juga a desestabilitzar, juga a qüestionar, juga a declarar il·legítim un govern, que ha sigut un govern votat per la majoria de les espanyoles i espanyols. És el seu joc. Doncs bé, prefereix que facin aquest joc en el Congrés dels Diputats a que ho facin acosant en els carrers. Parla de crispació que l'ha hagut a nivell nacional, també a la Comunitat Valenciana. És la crispació que han creat ells, fonamentalment, perquè realment no han estat a l'altura de l'oposició que es necessitava. La Comunitat Valenciana, nosaltres els valencians sempre som un poquet, diferents, no som tan agressius i moltes voltes utilitzem unes paraules un poquet més amables, però també és veritat que jo també penso que l'oposició no ha estat a l'altura. És a dir, en meitat de la pandèmia tenien també qüestionaments, necessitàvem que estigueren al nostre costat i moltes voltes es trobaves a faltar, però bueno, en el nostre cas jo trobo que pel nostre esperit valencià les qüestions han sigut molt més amables. Anem a política de la vicepresidència, de les àrees que porta Rubén Martínez Dalmau. Document definitiu ja el va presentar del Pla Estratègic Hàbitat 2030. Principals objectius, vicepresident?
Importantíssim este document que vam presentar ahir, després d'un procés llarg de participació, perquè és la fulla de ruta per a solucionar el problema de l'habitatge en la Comunitat Valenciana. Nosaltres tenim un problema greu d'habitatge, de vivenda, un greu problema. Tenim un parc públic de cases que no és suficient per a poder abastir totes les necessitats que té el poble valencià. Estem al voltant de 14.000 cases en total i el que hem de fer és posar-nos al dia en el dret a l'habitatge. I posar-se al dia en el dret a l'habitatge significa fer el que vam fer. Un full de ruta per a demostrar, decidir on volem estar a llarg termini, a mitjà termini i a curt termini. A curt termini tot el món ho sap, és a dir, estem ara mateix batint els rècords de compra de vivenda pública. Mai en la història de la Comunitat Valenciana s'havien comprat les cases que s'han comprat durant aquest últim any, mai, ha sigut un rècord absolut. A mig termini volem anar ampliant el parc públic i anar lluitant contra els desnonaments per a que la gent vagi obtenint un dret garantit a l'habitatge. I a llarg termini, de 10 anys, el que tenim clar és que necessitem almenys duplicar el número de cases que està en mans del parc públic valencià, tant dels ajuntaments com de la Generalitat. I això implica que hem de passar de tindre 14.000 cases actualment al voltant de 32.000 cases. Amb 32.000 cases ja podrien començar realment a abastir les necessitats que tenim en la Comunitat Valenciana. Per tant, és molt important aquest pla, és la primera volta que tenim un pla estratègic d'habitatge, no n'havíem tingut mai cap, i ara ja sabem per on tenim que anar i on tenim que arribar. Era molt important i sobretot com s'ha fet amb participació. Absolutament, no? Perquè nosaltres el que confiem sempre és en les formes democràtiques de treballar. En aquest pla han participat els tècnics, però també han participat els agents socials, han participat experts, han participat organitzacions que treballen dia a dia a favor de l'habitatge, empresaris, és a dir, tot el món ha estat treballant en aquest pla i tenim un pla consensuat. I aquest pla consensuat ens diu que en de 10 anys hem de tindre solucions definitives a llarg termini de la vivenda i mentrestant com ho hem de fer. Hem organitzat una primera fase de transició, una fase de consolidació i tot això implica que ja sabem on tenim que anar i això és la primera volta que passa en la Generalitat Valenciana. Vostè parlava de l'emergència habitacional, és cert? Efectivament, perquè, i més ara després de la Covid-19, el que tenim clar és que hi ha una demanda de cases molt important. Ja sabem que les cases són el nostre refugi, és a dir, on ens hem refugiat durant el confinament, en les nostres cases. I no poden ser qualsevol casa. Han de ser cases que estiguen adaptades a les necessitats de futures pandèmies, de futurs riscos que tinguem, i això implica que hi ha una emergència habitacional que hem de pal·liar. I ho estem fent, i ho hem juntant amb el govern de l'Estat, per exemple, amb la moratòria de desnonaments. És una moratòria que ha sigut importantíssima. És a dir, el fet que sapiem que durant tota l'època de la pandèmia no pot haver un desnonament i la gent pot quedar sense casa tranquil·lament. O, per exemple, amb la qüestió dels contractes de lloguers, molt important, el fet de poder continuar amb el mateix contracte que tenies. Tot això són mesures que han servit per a pal·liar l'emergència habitacional, però cal continuar per aquesta via i nosaltres en la Conselleria d'Habitatge realment no parem. Avui, per cert, taula antidesnonaments, com ha anat la reunió, el protocol i, sobretot, la situació actual que vostè comentava, la resposta a aquest gran repte que dia al qual ens enfrontem en un context difícil. La taula antidesnonaments ha funcionat molt bé realment. És una taula molt important perquè hem aconseguit reunir en un mateix àmbit de diàleg a organitzacions que treballen a favor de l'habitatge, com les plataformes d'afectats de les hipoteques, a la banca, als sindicats, als empresaris, a l'administració pública. Per tant, és un indret molt democràtic on la gent va a parlar i a participar en les decisions que prenem. Imaginem-nos que estan asseguts en el mateix lloc, per exemple, bancs i afectats per les hipoteques. I això és molt important, perquè d'aquesta forma podem trobar llocs on parlar. I avui, per exemple, els he comentat la importància de la xarxa Xaloc, on anem a incloure en cadascun dels municipis
de les capitals de comarca de la Comunitat Valenciana, anem a tindre una oficina de proximitat d'habitatge per a que la gent pugui anar a informar-se si té algun problema, si necessita una ajuda. Tot això ho podrà fer en unes oficines de proximitat en els seus municipis, molt important. I també els hem comunicat que hem finalitzat el que va ser el gran anunci del seminari d'hivern del Consell, en Dénia justament, que va ser l'anunci del protocol antidesnonaments. Ara ja tenim en un protocol, tenim ja un pla de com hem d'actuar en cas que estem amenaçats o que tinguem en perspectiva un desnonament, com tenim que fer, on hem d'acudir, i tot això està basat justament en aquesta xarxa de proximitat que comentava. Per tant, estem donant passes de gegant i estem avançant molt per a garantir el dret a la vivenda de les valencianes i els valencians. I en un moment tan complicat com el d'ara. Per cert, parlem també del pacte per a la reconstrucció. La Generalitat, la patronal i els sindicats per fi tanquen aquest pacte contra també la crispació, el document 383, mesures cap a una normalitat més justa. Valoració també al respecte i sobretot la part de la seva responsabilitat en el govern. Va ser un pacte que va ser un exercici de responsabilitat absoluta. Ens van seure en una mesa general sindicats, els empresaris i el govern i van dir, a veure, què hem de fer per a eixir d'esta pandèmia i per a reconstruir-nos? I van començar a treballar d'una forma enormement ràpida, és a dir, en pràcticament un mes tenien enllestit els documents i treballant en diferents meses. Jo vaig tindre l'oportunitat de poder presidir la Mesa Verda, de tot el que tenia que veure amb la transició ecològica, els drets de la natura, els elements verds, i vam arribar a acords. I és veritat que quan ens sentem a parlar de com hem de reconstruir, tot el món va agafant, plantejant les seues xicotetes renúncies i al final arribem a un acord. I aquest acord ara mateix és importantíssim, perquè hem sigut de les poquíssimes comunitats autònomes que hem aconseguit un acord amb els agents socials. I ahir, altra volta, el govern del Botànic d'Alacant ha demostrat estar al capdavant de les polítiques de reconstrucció. És, sense cap dubte, el govern més responsable que hem tingut mai. Què demanen els empresaris? Quina és la seva preocupació al respecte del context actual? Tots, tant sindicats com empresaris tenen, i l'administració pública, per suposat, tenen el mateix objectiu, que és eixir d'aquest problema, d'aquesta crisi econòmica que ens va afectar a totes i a tots, i eixir el més forts possible. El que no pot ser és que aquesta crisi la paguen els mateixos de sempre. No pot ser que repetim el que va passar l'any 2008, com va ser la crisi bancària i la crisi econòmica, on al final els més rics van ser més rics d'aquesta crisi i els més pobres. Això no pot ser. És a dir, hem de preservar a les classes pobres, a les classes mitjanes, que són al final les que creen més riquesa en el nostre país. Hem de ser capaços de poder fer que aquesta crisi no la paguen els de sempre. I això és una cosa que jo trobo que tot el món ho va entendre, inclús els empresaris, que van assumir tots els elements incorporats en el pacte i van ser capaços de poder estar en el moment en què se'ls demanava, en el lloc on se'ls demanava. I els sindicats igual, perquè també les treballadores i els treballadors tenen una gran responsabilitat en aquesta reconstrucció. Ells són, d'alguna forma, els que van estar al peu del canó i són la part que pot ser més vulnerable a l'hora que hi hagi desocupació i que hi hagi... Per tant, aquesta gent està ara mateixa al capdavant d'aquest pacte de reconstrucció i trobo que tots hem estat molt satisfets d'aquest exercici democràtic que hem fet. Exercici democràtic, satisfacció, per tant, donant exemple també a nivell nacional del diàleg. Impulsat també per Rubén Martínez Dalmau, la Generalitat aprova el decret de tanteig i retracte per a frenar l'especulació de l'habitatge. Què ens pot dir al respecte i explicar què és el decret de tanteig? Com veu, Sílvia, no hem parat. Hem utilitzat tot aquest últim any per a poder treure endavant les mesures principals i poder ja començar a treballar en la garantia del dret a l'habitatge. El decret, que s'anomena el decret d'ampliació del parc públic, és finalment incloure uns objectius i uns mecanismes per a poder fer realitat el que ens diu Nacions Unides que hem de fer, el que ens diuen els països de la Unió Europea que hem de fer, el que ens diu el Banc d'Espanya que hem de fer, que és ampliar el número de cases que tenim en les administracions públiques, que tenim la Generalitat i els ajuntaments.
I com ampliem el número de cases? Tenim diferents mecanismes, però tenim un mecanisme que està allà mateix i que, a més, té una doble vessant, perquè al mateix temps frena l'especulació de les nostres cases, que és el tanteig. El tanteig és una prerrogativa, una facultat que tenia la Generalitat de fa molt de temps, simplement que no s'havia utilitzat mai. Ara el que ha fet ha sigut ampliar aquests supòsits de tanteig i el que implica és que quan una entitat financera vulgui vendre un lot de cases o vulgui vendre un edifici complet o vulgui vendre un edifici de vivendes amb més d'un 80% de vivendes i el vulgui vendre, per exemple, a un fons d'inversió, nosaltres el que fem és entrar en l'operació, pagar-li a l'entitat financera els mateixos diners que anava a rebre per part del fons d'inversió, per tant no perd res, és a dir, rep els mateixos diners, però quedar-nos nosaltres amb aquestes cases. Cases que hem inspeccionat abans, que hem vist que estan en bones condicions, moltes voltes tenen famílies que estan allí llogades i són famílies que si nosaltres no haverem entrat es trobarien segurament en una situació de risc o se'ls haurà augmentat el preu del lloguer. I dona compte, Sílvia, el que hem trobat. Vam ultimar el primer gran exercici de tanteig que ha fet la Generalitat, que el vam anunciar la setmana passada, com segurament coneixes. Estem parlant de 218 cases. 218 cases en Castelló, en Alacant, en Algemesí, en València, en els llocs on necessitem realment vivenda per a les persones. I saps què ens hem trobat? Ens hem trobat cases de 1.500 euros, 2.000 euros, 1.000 euros. Vam estar fa uns dies justament en Algemesí visitant les cases que hem adquirit, 98 cases en Algemesí. Un edifici en un barri, el Raval, que és un edifici de gent humil, de gent treballadora, i que si nosaltres no haverem entrat ahí i no ens haverem quedat amb aquestes cases abans de que les vengueren a un fons voltor, aquesta gent segurament es haurien tingut que eixir de la casa o se'ls haurà augmentat el preu del contracte de lloguer, a veure què haurem fet. Ara no, ara estan tranquil·les perquè són famílies que ara saben que la Generalitat està al seu costat i que negociarem un preu de lloguer assequible per a que puguen pagar-lo tranquil·lament. Però què haurem fet aquestes famílies? La resposta ha sigut molt positiva, no?, per part de les persones afectades. Enormement, i mos ho dient allí, estaven molt satisfetes perquè estan molt tranquil·les. Mos hem trobat cases per 1.000 euros, 98 metres quadrats, construïts, útils, amb garatge i traster, per 1.000 euros. Per 1.000 euros que segurament a la família que en el seu moment va ser potser desnonada o que se li va embargar, no se li va donar l'oportunitat de poder pagar aquesta casa per 1.000 euros, la va tindre que abandonar possiblement. Per tant, què fa la Generalitat? Diguem, nosaltres no es preocupe si té els 1.000 euros o els 2.000 o els 5.000 o els 39.000, perquè recorda que la mitjana del preu ha sigut 39.000 euros, que és un preu molt baix per a la mitjana valenciana en les cases, i aquestes cases ara formen part de tots els valencians i les valencianes. Amb 8,5 milions d'euros hem pogut adquirir 218 cases, i això no s'havia fet mai en la història valenciana, ni en la història d'Espanya. Ha sigut l'operació d'adquisició de vivenda pública mitjançant un sol acte més important que s'ha fet mai en Espanya. Per això ara mateix els ulls d'Espanya i molts ulls d'Europa estan mirant com en la Comunitat Valenciana estem duent endavant polítiques de progrés a favor de la vivenda per a les persones i les famílies. Un decret important, no obstant, l'oposició ja diu que és inconstitucional. I li pregunte ara com doctor del dret, que ho és, ¿qué dice Rubén Martínez Dalmau al respecto de la oposición? ¿No lo ve con buenos ojos este decreto? Bueno, és que l'oposició pràcticament no ve res del que fem. A mi dient, mira, és que esteu expropiant. Jo vaig tindre que explicar en les Corts la diferència que hi ha entre comprar i expropiar. És a dir, nosaltres el que estem és comprant les cases al preu en el que s'anava a vendre a un fons buitre. Aleshores, clar, són coses que a voltes els tinc que explicar, i per suposat que és un decret constitucional. Això ho sabem des del principi, perquè si finalment van, conforme diuen que van anar al Tribunal Constitucional, i jo el que vaig dir és aneu, perquè és una garantia, el Tribunal Constitucional és una garantia. Què els dirà el Tribunal Constitucional, Sílvia? Els dirà, miren, obrin vostès la Constitució, lligen l'article 47,
quan diu que tots els espanyols tenen dret a una vivenda digna. Llegeixen l'article 47, llegeixen l'article 10, quan parla de la dignitat de les persones com a fonament de les polítiques públiques, i llegeixen l'article 15 i el dret a la vida. És a dir, la Constitució avala aquesta ampliació del parc públic, i no només la Constitució, les lleis europees, el Banc d'Espanya, Nacions Unides, és a dir, tenim un bagatge normatiu i sobretot un imperatiu ètic. Hem de dotar del dret a la vivenda a la nostra gent. Bueno, fa paper d'oposició, imagine, en este cas. Impuls del Consell a l'habitatge també públic en lloguer i especialment també assequible. Un objectiu ara en el centre històric que ens pot contar al respecte. Estem treballant àmpliament en totes les convocatòries de lloguer assequible. En primer lloc, totes les convocatòries d'ajudes al lloguer. Enguany batirem rècords en lliurament d'ajudes al lloguer. Estem en 23 milions d'euros en ajudes al lloguer tant a gent major, a gent jove que vulgui emancipar-se. Però, a més, estem treballant ja en acabar les diferents promocions que feia dècades que estaven per acabar. Si tot va bé, el proper any acabarem les primeres, per exemple, en el centre històric de València, ja estan pràcticament ultimades. Tenim edificis que aniran destinats a lloguer jove, lloguer assequible jove, on famílies o parelles joves podran tindre per fi un lloc on poder fer la seva vida en el centre històric valencià. La nostra idea sempre és rehabilitar els nostres centres històrics. Hem d'aconseguir que els nostres centres siguin llocs vius, llocs amb vida, on la gent puga fer els seus projectes de vida. No podem tindre cases buides en els centres històrics i que, a més, quan hi ha una necessitat de vivenda tan important com la que estem tenint. I a més hem començat ja les promocions pròpies. És a dir, no només acabar les que estaven en marxa i feia molt de temps que estaven paralitzades, sinó hem començat les promocions pròpies. Jo vaig estar la setmana passada justament en Alcoi. En Alcoi també ja estem en marxa amb la que serà la primera promoció de nova planta del govern del Botànic d'Alacant. És a dir, estem tots els dies posant damunt la taula mesures per a garantir el dret de les persones, el dret a l'habitatge, que al fi i al cap és el dret a la vida, perquè si no tenim una casa, no tenim pròpiament una vida digna. Así, bueno, pues son los objetivos que ha quedado claro de esa consellería que dirige el vicepresidente de Vivienda. Por cierto, es momento ya de también hacer balance del Botànic. Cómo van las cosas. Queremos preguntarle también al vicepresidente. Ayer hubo una reunión destacada entre Compromís y su partido Podemos, entre Águeda Micó y la nueva secretaria general de Podemos, Pilar Lima, y decían que hay que pues adaptarse el Botànic a la crisis, pero sin mirar nunca a la derecha. Le pregunto cómo van, cuál es el balance que realiza de las relaciones entre los socios de gobierno. Molt bé, no? Nosaltres vam ser el primer govern de coalició d'Espanya. Vam ser un poc l'avantguarda perquè després es fera el govern de coalició estatal. És a dir, tot el món estava pendent de com ho fèiem nosaltres i el Botànic realment és un exemple de com es fan els bons governs, no? Amb diferents partits que tenen diferents persones, segurament diferents objectius, però que es posen d'acord en un objectiu únic, que és avançar cap a una democràcia més forta i un país i un territori més consolidat, i aquest és el pacte del Botànic d'Alacant. I és veritat que el Botànic d'Alacant, que es va firmar, com sabeu, ja fa un poc més d'un any en Alacant, és un pacte és un acord que està previst per a poder desenvolupar-se durant tota la legislatura. Hi ha molts elements ahí dins que són enormement emancipadors, que ens van a donar-nos moltes capacitats per a poder tirar endavant, però també és veritat que hem tingut la pandèmia més dura que hem viscut mai. I això implica que hem de fer ajustos. I aquests ajustos han de fer en les bases del que ha sigut fins ara el govern del Botànic. Molta lleialtat, molta col·laboració, molta capacitat de treball. Nosaltres realment no parem, estem tots els dies damunt dels problemes de les valencianes i els valencians, i així no hi ha un interès partidista, així hi ha un interès a favor de les persones. I això és el que realment he après durant este any, que el govern del Botànic és un govern a favor de les persones. Por cierto, estábamos viendo las imágenes que nos ponían nuestros compañeros. Ha pasado solo un año
Pareix molt més temps, veritat, Sílvia, pareix molt més temps. Pareix una eternitat, de fet, perquè han passat moltes coses, però el que és cert és que en un any han canviat moltíssimes coses. En un any hem passat a tindre una sèrie d'elements que no teníem abans, de poder mirar amb altres ulls el nostre futur. El Botànic d'Alacant ha sigut, sense cap dubte, el millor que es podia passar. Costó, por cierto, la firma esta que estamos viendo. Jo trobo que és més, un poquet més, diguem, l'espectacle que el que realment va costar. Ningú dubtava de la necessitat de fer un pacte de progrés i aquest pacte de progrés tenia que ser el pacte del Botànic d'Alacant. Un año complicado, nos decía vicepresidente, un año en el que han pasado muchas cosas, pandemia, catástrofes naturales que también han paralizado y también una administración que sigue siendo lenta, que dificulta la toma de decisiones. Bueno, això és un problema que hi ha en totes les administracions públiques, no? Moltes voltes pensem que és també a causa del cel en els controls que fem sobretot respecte als comptes públics. I jo estic d'acord en això, és a dir, els comptes públics són sagrats i per tant és normal que hi hagi controls per a veure com es fan les despeses, finalment com es compren les coses, com es fan els diferents processos. I per suposat que és veritat que tenim una administració que moltes voltes no està plenament en el que tindria que ser una administració del segle XXI. Per exemple, una cosa que hem descobert ara en la pandèmia és que podem utilitzar més els mitjans audiovisuals, les reunions virtuals, i això és una cosa que abans es proposava i pràcticament ningú li feia cas. Hem d'alleugerar la nostra administració pública perquè l'administració pública està al servei del poble. És a dir, l'administració pública no està al servei dels que estem al cap de l'administració pública, o dels polítics, o dels consellers, o dels funcionaris, no, està al servei del poble. Per tant, hem d'aconseguir una administració pública que serveixi al poble. La verdad es que en estos tiempos de pandemia, en estos tiempos complicados, hemos aprendido mucho. Usted hablaba de pues esas reuniones virtuales, hemos intentado ahorrar tiempos, se puede hacer de otra manera. ¿Qué es lo que ha aprendido personalmente? ¿Qué es lo que le ha enseñado esta pandemia al vicepresidente, a Rubén Martínez Dalmau? ¿Qué ha aprendido? El principal que ha après és com poden ser, en particular la societat valenciana, resilients. No? És a dir, com podem, en un moment donat, donar-nos compte de que podem fer front a la pitjor pandèmia i la pitjor crisi que hem pogut viure mai. I ho hem fet. I quan hem tingut que estar en les nostres cases, hem estat en les nostres cases. I quan hem tingut que utilitzar les mascaretes, hem utilitzat les mascaretes. I quan hem tingut segurament que frenar altres coses, perquè els centres de salut, els hospitals, estaven destinats a les persones malaltes per la Covid-19, ho hem sabut fer. I hem sigut solidaris. I hem eixit a aplaudir tots els dies als balcons a les 8 de la nit. I això no ho podem oblidar, perquè és molt important. Hem sigut una societat molt valenta i hem après que conjuntament, posant els esforços en comú, podem perfectament eixir d'esta pandèmia, que podem eixir de qualsevol tipus de crisi que se'ns planteja. I ho podem fer conforme ho hem fet, sent responsables. És un aprenentatge que hem tingut totes i tots. Jo realment m'he sentit sempre molt orgullós del meu poble, però particularment, després d'estos últims 4 mesos, estic encara més orgullós. Bueno, pues la verdad es que sí, responsables hemos sido los valencianos. Crisis sanitaria y crisis económica. ¿Preocupación es optimista en este aspecto, vicepresidente, pese al escenario tan complicado que se presenta? Datos de la EPA que conocemos ayer, preocupantes, cierres de empresas, autónomos que no acaban de recuperarse. ¿Cómo ve toda esta situación econòmica? El que està clar és que tenim una crisi econòmica que serà segurament la més greu que viurem mai, molt més greu possiblement que la del 2008. I ho hem de fer front exactament conforme s'està fent, és a dir, buscant acords amb els agents socials, buscant acords per a la reconstrucció en el marc del Parlament, de les diferents administracions públiques, mirant sempre per a les persones, per a la gent, és a dir, no podem escatimar recursos ara mateixa en sanitat, en educació, en vivenda, perquè hem d'estar al costat de les persones i ho hem de fer. I tenim diferents bases que ens ajudaran a eixir endavant. La primera d'aquestes bases, sense cap dubte, és aquest magnífic acord al que es va arribar fa uns dies en el marc de la Unió Europea, on es posaran damunt la taula 750.000 milions d'euros per a pal·liar la crisi.
I nosaltres hem de ser capaços de que una part important d'aquests diners vinguen a la Comunitat Valenciana i es sembren així, es sembren en producció de riquesa, en benestar social, en acabar amb la pobresa, és a dir, en pal·liar els efectes del coronavirus i de la crisi que vindrà. I en segon lloc, molt important, hem de reprendre el problema del model de finançament. Això és fonamental. És a dir, les valencianes i valencians, sempre ho hem dit, no volen ser més que ningú. I no volen ser més que la resta dels espanyols, però tampoc volen ser menys que la resta dels espanyols. Nosaltres volem el que ens pertoca, ni més ni menys. I això és una cosa que ho he parlat àmpliament amb el vicepresident Pablo Iglesias, ja ho vam tractar l'any passat justament en el marc de les diferents campanyes electorals, ell mateix va fer referència àmpliament, i apenes va entrar este govern de coalició, una de les coses més importants que hi havia damunt la taula era revisar el model de finançament valencià. I estic convençut que en els propers mesos tindrem notícies al respecte i, per una banda, amb el suport de la Unió Europea, per altra banda, amb el canvi de model de finançament i, sobretot, amb la resiliència i la valentia i les ganes de treballar que hem tingut sempre les valencianes i els valencians, estic convençut que entre totes i tots eixirem endavant d'esta pandèmia i d'esta crisi. Vicepresidente, hablaba de esos fondos de Europa, importante acuerdo por lo que respecta a la Comunidad Valenciana, proyectos que hay que presentar por la parte que le toca de esas dos áreas importantes que lleva en el gobierno valenciano. ¿Se está preparando ya estos proyectos para recibir esta ayuda d'Europa? Absolutament, no? I tenim a molta gent treballant per a poder presentar els diferents projectes que, com he dit abans, han de venir per a ser sembrats, no? Han de ser una llavor d'una nova forma també de construir-nos. La reconstrucció no pot ser cometre algunes errades del passat. Hem de ser capaços de poder anar endavant i poder construir-nos d'una forma diferent. Per exemple, hem de buscar noves fonts de riquesa en la nostra economia, hem de reindustrialitzar-nos, hem d'anar endavant amb la indústria. Nosaltres sempre hem sigut un poble amb indústria i hem de continuar apostant per aquesta indústria que ens dona producció i que ens dona riquesa i que es pot llevar a molta gent de la desocupació. Hem de tornar a confiar en el nostre camp. Fonamental, en moments com el que hem viscut de la pandèmia, qui ens portava les nostres llegums, les nostres verdures, les nostres fruites damunt la taula, les nostres cuines, a les nostres neveres? El nostre camp de proximitat, els nostres llauradors i llauradores, i hem de confiar en ells, hem de tornar a sembrar molts i a cultivar els nostres camps, a llaurar-los, hem de diversificar la nostra economia. No podem dependre únicament d'una sèrie d'ítems en la nostra economia, que també està molt bé que estiguen i que van segurament a col·laborar encara més en la nostra riquesa, però hem de començar a parlar d'un canvi en el model econòmic i ara és quan tenim l'oportunitat de fer-ho. Un cambio importante porque, claro, lo centramos todo en el turismo y pasa lo que pasa en esta situación y hay que diversificar, lógicamente, pues un modelo económico importante. Estamos en los minutos finales. Le voy a pedir un llamamiento, vicepresidente, a los valencianos que le están escuchando ahora mismo. En un momento delicado, abríamos con esos datos, 114 nuevos positivos, un fallecido hoy en la Comunitat Valenciana. Rebrocha la comunitat, hi ha preocupació en el govern valencià. Quin és el missatge de Rubén Martínez Dalmau? És un missatge optimista. Hem passat una situació de molta gravetat. Hem de fer tot el possible perquè no es torni a repetir, però si totes i tots treballem conjuntament, eixirem d'aquest problema com hem eixit de tants problemes en el marc de la nostra història valenciana. Per tant, és un missatge d'optimisme. Fem les coses ben fetes i ens anirà molt bé. Això significa que conjuntament, treballant conjuntament, buscant la manera de poder posar solucions damunt la taula conforme ho estem fent, sempre, dialogant, treballant en conjunt. El que farem serà eixir d'esta pandèmia, eixir d'esta crisi econòmica, reconstruir-nos per a poder fer algunes coses inclús millor de les que les fèiem abans de la pandèmia i mirar amb molt d'optimisme aquesta terra meravellosa que tenim, nostra i dels nostres fills. Però sí que voldria dir que fer una crida a la responsabilitat. És a dir, aquest optimisme ha de ser un optimisme responsable. Hem de fer cas al que ens diuen els experts en l'epidèmia. Hem de mantenir les distàncies socials, hem d'utilitzar les mascaretes sempre que està indicat, hem d'evitar entrar en riscos innecessaris i, per tant,
treballant conjuntament i fent les coses que hem de fer per a lluitar contra el virus, t'assegure, Sílvia, que tindrem un futur molt luminós. Responsabilitat amb optimisme. Gracias, vicepresidente, por haber estado con nosotros en las primeras entrevistas presenciales que hemos hecho después de confinamiento y de pandemia. Le deseamos muchísima suerte, seguimos en contacto, cuídese. Buenas tardes. Moltes gràcies, Sílvia, i enhorabona per estar sempre, com esteu, els mitjans de comunicació, al peu del canó, fent un treball fonamental importantíssim, que és el fonament de la nostra informació i de la nostra democràcia. Moltes gràcies per aquest treball que feu. Gracias, vicepresidente. Nos vamos, terminamos así ahora un programa especial. Nos vemos en un rato con el informativo. Esto es 7 Televalencia. Buenas tardes, gracias por estar ahí.